Una avaluació d'impacte ben feta, una anàlisi de riscos ben fet, és el que et dona les garanties, o et donaria les garanties, de que aquest sistema dona seguretat a les dades, que és el que es pretén. Estàs apuntant a un tema molt interessant que, si et sembla, el reprendrem ara en un moment, però primer, si et sembla bé, aquí tens una tauleta on vam mantenir una conversa amb un convidat que ens parlava precisament sobre marcs legals. Si et sembla, ho mirem i ho comentem. Fantàstic. Parte de las soluciones tienen que ver con una implementación razonable de las leyes de protección de datos. Quizá en algunos casos estas interpretaciones locales de una ley general europea no están siendo muy razonables y están siendo excesivamente restrictivas. Pero por otra parte tenemos soluciones técnicas. Es evidente que no vamos a poner todos los expedientes médicos de todo el mundo en un solo repositorio central europeo. Esto no es ni deseable, ni posible, ni tampoco tiene mucho sentido, porque son de sistemas distintos, de idiomas distintos. Vamos a tener repositorios que deben de ser de una cierta entidad. Tiene sentido que Cataluña tenga su repositorio de expedientes médicos, pero no que cada hospital comarcal tenga su repositorio. Què n'opines una mica d'aquest tema, no? De que tinguem uns marcs legals una mica restrictius a l'hora d'accedir a aquestes dades i que a vegades fan de fre per poder desenvolupar solucions? És cert, si això no fos així i poséssim totes les dades realment en un repositori i a partir d'aquí es poguessin començar a analitzar, a nivell de ciència, molt possiblement s'avançaria molt més ràpid, és una evidència. El tema està en que fer-ho o no fer-ho, estem parlant ja d'una mica qui controla, qui controlaria realment aquesta informació, com es gestionaria, realment es gestionaria de cara a la població o d'esquenes, quines són les finalitats, i especialment si les finalitats serien únicament i exclusivament científiques o al darrere podien haver-hi altres tipus de finalitats ocultes. Per tant, el reglament una mica obliga a posar llum i que aquestes coses no es puguin fer de forma fàcil. És veritat que es podria entendre que també amb aquest reglament restrictiu es paga un preu, i el preu és que certes coses siguin molt més lentes. Que un país que potser pot no tenir aquestes restriccions ens pugui avançar molt més a Europa a l'hora de desenvolupar segons quines eines. A dia d'avui ens trobem cada vegada més sovint que se'ns proposen directament als nostres caps de servei l'ús d'aplicacions mòbils. Tota la societat, a tot el món, ens hem acostumat a les aplicacions, i si ens venen amb una aplicació de salut que pot ser beneficiosa per nosaltres podem estar totalment a favor d'aquest ús, però això no és suficient. El tema està en que el reglament preveu que l'ús d'aquestes aplicacions compleixi el reglament de forma estricta. Hi ha moltes coses que cal tenir en compte abans de portar una aplicació a sobre en un mòbil, que tot el dia el portem a sobre, en l'àmbit laboral, en l'àmbit personal, sigui al carrer, sigui a casa, i que constantment pot ser que ens estigui monitoritzant dades de salut, que s'emmagatzemen. La gran majoria de gent no saben on s'emmagatzemen les seves dades personals ni l'ús que se'n fan. Aleshores, és cert, quan un professional em pot dir «Mira, escolta'm, Eduard, m'han ofert l'ús d'aquesta aplicació, seria una millora pels pacients, per la ciutadania, perquè potser els estalviaríem desplaçaments a l'hospital, es podria monitoritzar a domicili, tota la informació que està en aquesta aplicació es podria volcar en els sistemes d'informació, jo hi puc accedir». És fantàstic. Però si resulta que aquesta aplicació, la política de privacitat, implica, o per ús d'aquesta aplicació implica que una empresa privada accedeixi a aquestes dades, pugui, per tant, utilitzar-les potser per vendre productes farmacèutics, tractaments, el que sigui, d'àmbit totalment privat, no garanteix que aquestes dades no les pugui compartir amb terceres empreses, vendre-les,
tampoc garanteix doncs, que les destrueixi un cop es compleixi doncs, aquesta finalitat, que seria quan em desinstal·lo doncs, una aplicació, no? Si a més aquestes dades estan fora del que és de la Unió Europea, per tant del paraigües una mica que ens dona el Reglament General de Protecció de Dades, l'ús d'aquesta aplicació no es pot dur a terme. Encara que, com a ciutadà, pugui dir sí, no, és que, escolti, és que jo em sembla molt bé, és que estic d'acord, és que mínim estalvio d'anar a l'hospital doncs, un cop al mes o cada 3 mesos, no? Si em poso aquesta aplicació i miri, m'és igual si m'està monitoritzant, no? Doncs no, és que no es tracta que a vostè doncs, li sigui o no li sigui igual o no estigui d'acord, no? Es tracta que això ha de complir amb el reglament i amb la Llei Orgànica de Protecció de Dades i Garantia dels Drets Digitals. Llavors, quina seria la solució? Que des de la fase inicial en què es dissenyen aquestes aplicacions o aquestes eines digitals es tingui en compte la normativa o la figura de la gent que es dedica a la protecció de dades? Aquest fet és clau. Vull dir, totes les organitzacions han d'incorporar el que és el seu delegat de protecció de dades, el seu CPD, l'han d'incorporar el que és a les fases inicials, no? En les reunions on realment es prenen les decisions transcendents importants a l'organització, perquè si no pots trobar-te que dus a terme un projecte, un treball, no? I dediques recursos, dediques temps a fer una tasca que després, quan vas a executar-la, li arriba això doncs, al CPD, al delegat de protecció de dades, i diu, escolta'm, perdoneu, però és que tot això que esteu fent no compleix amb la llei vigent i, per tant, no pot tirar això endavant. Això ha passat i passa en el dia a dia en moltes entitats. Per tant, la figura del DPD, del CPD, ha d'estar integrada des d'un inici. No oblidem que fins i tot el propi reglament parla del disseny per defecte i des d'un inici. Vull dir, qualsevol cosa que es faci de nou ha d'haver-hi la figura del coordinador de protecció de dades o del delegat de protecció de dades per fer les coses com cal. Per tant, aquest darrer any, que hi ha hagut com una eclosió tecnològica d'eines que ens han ajudat o que pretesament volien ajudar-nos, s'ha tingut en compte la figura del CPD o el marc legal que regula tot aquest tema de protecció de dades? Mira, jo estic contenta perquè el que és en la meva organització això s'està complint i s'ha complert. Vull dir, la veritat és que tinc doncs, la sort, no? Doncs el que és de l'encarregat de tractament, que en aquest cas és el gerent, no? Doncs sempre he tingut molt present la figura del delegat de protecció de dades o el coordinador de protecció de dades. També com a secretari tècnic això em fa estar present a les reunions de comitè de direcció i, per tant, he estat informat en tot moment de qualsevol nova eina o nova gestió de les dades que s'ha pretès fer. Amb això el que és molt important i és cabdal és que aquesta figura del coordinador de protecció de dades, mira, és impossible que un coordinador millor conegui a totes les persones de l'organització. En el cas del Consorci Sanitari del Penedès Garraf són 1.800 treballadors aproximadament. Jo no puc conèixer els 1.800 treballadors, però sí que he d'intentar que els 1.800 treballadors em coneguin a mi. I no només em coneguin a mi la figura, sinó, a més, la via per comunicar-se, per accedir, per consultar-me dubtes. I aquest paper és clau, perquè d'aquesta manera, quan un professional està engegant un projecte nou, li ofereixen una aplicació, li ofereixen qualsevol producte que sigui una millora, que pugui representar una millora per la ciutadania en el seu tractament assistencial, doncs ràpidament em consulta, escolta'm, Eduard, això està al damunt de la taula, què fem? És molt important formar part de les reunions, una comissió de protecció de dades, no? Una comissió formada d'alt nivell, on si pot ser formi part el gerent, el director assistencial, la direcció d'infermeria, vull dir, recursos humans, una mica que tots estiguem representats i tots puguem fer una anàlisi que la informació realment flueixi. I també és clau en un hospital, i en un hospital gran, és que els caps de servei també et coneguin i et reconeguin la tasca. Quan fas la formació a tots els teus treballadors,
no s'ha de caure amb l'error de, mira, fan la formació durant 2 hores, han pogut parlar del tema de protecció de dades, s'han sensibilitzat, però després ells entren a una altra realitat, que és el dia a dia, no? És el dia a dia el tractament assistencial. Cal estar a sobre de recordar la importància de la matèria de protecció de dades i ser persistent, no? Persistent en tot moment doncs, de què és important, de que la tinguin present, perquè qualsevol, no només acció nova, no? Sinó qualsevol possible incidència, realment aquesta arribi al coordinador de protecció de dades. I no es vegi com una figura fiscalitzadora, no? Com una persona que, ui, doncs això, escolta'm, si això ho sap el coordinador de protecció de dades, ens renyarà, no? O ens dirà, això ho feu... No, escolta'm, ha de ser això, una figura doncs, propera, que arribi la informació, perquè d'aquesta manera tu pots millorar les coses i sobretot ajudar la teva organització doncs, en aquest àmbit tan delicat. En aquest tall que hem mirat ara, es parlava de sistemes d'emmagatzematge de dades que poden estar deslocalitzats o no i que es poden emmagatzemar en el núvol. Sembla que s'estan desplegant moltes solucions que van en aquesta direcció. Correcte. Quins aspectes legals hauríem de tenir en compte a l'hora de desenvolupar aquestes solucions? De desenvolupar-les i d'utilitzar-les, sobretot. Mira, d'entrada aplicar això, la privacitat des del disseny, sí, especialment fent una avaluació d'impacte. Una avaluació d'impacte, anàlisi de riscos, vull dir, hem de pensar que una informació doncs, en un núvol, no? Cal veure realment aquest núvol, al cap i a la fi, és un servidor, no? Que està ubicat doncs, en un lloc, cal saber aquest lloc quin és realment. Si, per exemple, fos un lloc que estigués fora de la Unió Europea, doncs això ja representaria doncs, un problema. No oblidem que les dades dels ciutadans europeus no poden sortir doncs, de la Unió Europea si no hi ha unes mínimes mesures de seguretat que es compleixin. De fet, per ubicar dades en un altre país, doncs aquest país ha d'estar adherit a uns convenis amb la Unió Europea que garanteixi el compliment del Reglament General de Protecció de Dades i a més, totes les mesures de seguretat que ha de tenir aquest núvol, que al final aquest servidor, a nivell de sistemes d'informació és enorme. Cal tenir això, tenir-ho molt present. Això, una avaluació d'impacte ben feta, una anàlisi de riscos ben fet, és el que et dona les garanties, o et donaria les garanties de que aquest sistema dona seguretat a les dades, que és el que es pretén. I a nivell sistèmic, a nivell de país, estem complint amb això que comentes? Mira, les organitzacions que han incorporat el delegat de protecció de dades o el CPD i li han donat un pes rellevant a la seva organització, se l'ha escoltat i se l'ha posat a les taules de decisió, amb veu i vot, està clar que sí que estan complint. Les organitzacions que malauradament no han pogut tenir en compte aquesta figura o la tenen però no se l'escolta, no se'l té en compte una mica amb el que diu, amb el que una mica assessora, no per mala fe, però és possible que no estiguin complint amb tot el que s'ha de tenir en compte, que no és poca cosa, Sí. Doncs, Eduard, amb aquesta última reflexió arribem al final de la conversa. Gràcies de nou per acompanyar-nos avui i seguim en contacte. Moltes gràcies a vosaltres.